La Fira d'Entitats de Blanes, que s'havia de celebrar aquest darrer cap de setmana de setembre, s'ha posposat pel cap de setmana següent, és a dir, pels dies 6 i 7 d'octubre, a causa del mal temps. Aquest matí, veient la intensa pluja que queia sobre Blanes, així com les previsions que pogués seguir afectant el municipi demà diumenge, han fet decidir l'organització de la fira a convocar per urgència les 54 entitats participants a la sala de plens per acordar què es feia. Després de debatre entre tots quines opcions hi havia, s'han plantejat dues possibilitats. Una era suspendre totalment les activitats del dissabte i concentrar-ho tot demà diumenge, davant la possibilitat que pugui fer bon temps, i l'altra era posposar totalment la fira d'entitats pel cap de setmana vinent del 6 i 7 d'octubre. Després de preguntar un per un als representants de les entitats, s'ha decidit gairebé per unanimitat que s'ajornés pel primer cap de setmana d'octubre. Només algunes entitats proposaven fer-ho demà diumenge, donat que d'aquí a una setmana ja tenen compromisos que els impedirà participar. Simultàniament, l'Ajuntament de Blanes ja està treballant per resoldre diverses qüestions, ja que els estands que han d'allotjar la fira hauran de continuar muntats al Passeig de Mar fins la setmana vinent. L'Ajuntament està fent els tràmits per garantir que això és factible, es mantindran els estands buits, penjarem anuncis d'aquest ajornament i el mercat s'haurà de readaptar. Però garantim bàsicament tot el programa actual, tot el programa que hi havia. En acabada la reunió s'han penjat cartells als estands del Passeig de Mar per informar que la Fira d'Entitats s'ajorna per la setmana vinent, una decisió que també s'ha difós a través d'altres mitjans. Pel que fa a les 45 activitats complementàries que s'han organitzat en motiu de la Fira d'Entitats, la previsió és que es mantinguin la majoria. Com deia, doncs, hi ha hagut una bona disposició, es mantindran quasi bé totes les activitats, es mantindran quasi bé totes les entitats participants, tret d'un o dos que tenien problemes el següent cap de setmana, i seguirem treballant, doncs, per ubicar aquests mínim problemes que hi ha en aquest cap de setmana que volem que sigui igual o millor que el que estàvem previst. Per apamar precisament aquesta i d'altres qüestions que puguin sorgir, com ara entitats que tampoc puguin participar als estands, s'ha convocat una reunió que es farà dijous de la setmana vinent.